T'he parlat mai de les ostres? Les ostres? No te n'he parlat mai? No. Pensa en tots els milions d'ostres que hi ha al fons del mar. Pensa que un dia Déu se les mira i es fixa en una i diu: em sembla que aquesta la faré diferent. I saps què fa? I posa una miqueta de sorra dins. I saps què pot fer que les altres no poden? Muy bueno.